Parlem d'àlbum il·lustrat, així a la 53a edició de la Fira del Llibre de València, i ho fem presentant El llarg viatge de Nanook, de Toni Cabo, una obra que a més ha sigut guanyadora del Premi Internacional Enric Solves. Toni, benvingut a la Fira. Hola. I benvingut per portar a Nanook. El Nanook sempre va de viatge. Ell sempre va de viatge, però fa viatges llargs. Sí. Presenta Nanook. Bé, la veritat és que Nanook va ser un projecte que finalment ha pogut treure la llum en aquesta edició tan estupenda, gràcies a haver-lo pogut presentar als premis d'Enric Solves, dels premis de Ciutat d'Alzira. I bé, el personatge, diguem-ne que El llarg viatge de Nanook, el que és una trajectòria de creixement, no? I també de descobriment de l'entorn en el que l'osset habita. Per tant, és una trajectòria en el que va descobrint pues, una morsa, una... Anem a ensenyar-la, si te sembla, no? Sí, molt bé. Va descobrint una certa fauna que hi ha. Però a més, bueno, si es comencem l'àlbum, el que trobem és que l'os està en la seva cova i bueno, hi ha una sèrie, se troba en un cel immens, perquè tu saps que el cel, les nits al Polo Nord duren 6 mesos, pues, bueno, ja podria esperar, no? No calli. Hi ha elements que són, així hi ha una referència a l'osa polar que hi ha que descobrir i veure, quasi no se podrà apreciar, i després, bé, en eixa espera que ell està fent dins de la cova, bé, troba un mantell blanc en el qual, en un moment donat, no sabem bé per què, ell decidís, se suposa que per l'espera, decidís marxar a descobrir el món. I ell agafa la seva, sí, ell agafa la seva maleta, i decidís fer el viatge. Què li passa en l'inici del viatge? Que perd la maleta, val? I la narració ja de tot el que és l'àlbum il·lustrat és aquesta búsqueda de la maleta, que en principi pareix que siga un poc anecdòtic i que no puga tindre molta importància, però clar, és que el que guarda ell en la maleta és algo que ja realment... I fins així podem contar. Sí, no, vull dir, un poc el tema de buscar la maleta és perquè hi ha algo més, no? I si algo més forma part d'una cosa que finalment no va... va ser per ahir sempre, i que el lector, evidentment, perquè jo he jugat una mica en el tema emocional, no? Pense que les emocions és un tema que realment són el que ens defineix com a persones racionals, però emotives sobretot, i el que enganxa també sobretot en el lector. Un àlbum que poden llegir xiquets i xiquetes, però també els adults. Sí, també podem. Jo aconsello que el llibre se llisca, evidentment, per l'edat, que és a partir de 5 anys se llisca en família i tal, però els adults també el poden gaudir i emocionar-se, que és l'important. Quins valors has volgut contar amb Nanook? Bueno, un d'ells seria aquest esperit de superació que tots tenim i que de menuts anem aconseguint. I altres també pues, són valors sobre el món que ens envolta, i també valors com, per exemple, el que és l'entorn pròxim de la natura. Pues, en aquest cas, el personatge està en un hàbit, en un hàbitat com és el Polo Nord, pues, els habitants que hi ha, no? Pues, la fauna. Sí. I un poc és això. No continuarà viatjant, tindrà més aventures. Bueno, en principi jo crec que el trajecte que fa, que el trajecte que fa és només el principi del que li vindrà al demà, que serà la seva vida d'adult, i la que d'alguna manera al final es diu que és, bé, tu creixes i bueno, i tens tota una vida per continuar. No? Com te se va acudir? Com te trobaràs a Nanook? Tenies clar que tenia que ser un osset o...
Sí, des del primer moment, sí. Te va aparèixer primer el personatge i després la història? O... Sí, bueno, jo la veritat és que no sé si és per la meva deformació professional com a il·lustrador, però jo visualitzo sempre de sovint les històries per imatges al cap. I a partir d'ahí puc desenvolupar el que és la narració. En aquest cas, com estaven dient, pues, trobaria la fauna, però també pot trobar a un inuit, que és una de les tribus que viu allà, que bé, pot ser que inclús... No, ensenya-la allí a càmera. Pot ser que també inclús es trobe amb aquest inuit i se faci amic. Este o altres més, o altres objectes. Vull dir, en principi, el fil d'interès és què és el que té allà en la maleta i anar desvinant-ho. I anar desvinant-lo. Mm. Toni Cabo, un plaer d'haver compartit amb tu Fira del Llibre i minuts així en el canal de televisió de la Fira i sobretot presentant el llarg viatge de Nanuk, que recordem, Premi Internacional Henry Solves 2017, que ha estat publicat per Edicions Blondana. Gràcies. Un plaer.